Hi havia una vegada una dona que li va explicar a una altra: «Ho estic passant molt malament amb aquesta situació». L'altra va contestar: «Tranquil·la, dona, tot s'arreglarà». La dona es va sentir lluny de la companya. Se'n va trobar a una altra i li va comentar: «Ho estic passant molt malament amb aquesta situació». La resposta va ser: «Jo sé què has de fer. Si fas cas del que et dic, segur que s'arregla». Però alguna cosa a dins no la feia sentir bé. Ho va tornar a provar una vegada més, i aquell cop li van tornar: «Jo també ho estic passant molt malament, fins i tot pitjor que tu». Abatuda, amb un sentiment de soledat i incomprensió, va fer un últim intent amb una dona sàvia que havia sentit anomenar: «Ho estic passant molt malament amb aquesta situació». Va respondre ella. I aquest cop, per primer cop, alguna cosa es va alleugerir a dins. Potser la mirada, un imperceptible gest o la seva presència van fer que se sentís compresa i acompanyada per fi. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat.